La ciutat de Castelló no podia estar absent d'esta edició del 2020 de Fitur. L'alcaldessa de la vila encapçalava la delegació de la capital de la Plana. Enguany viatjava amb dos propostes estrella. L'estrella d'este Fitur 2020 són dos esdeveniments importantíssims. En primer lloc, i com no podia ser d'una altra forma, les festes fundacionals de Castelló, que este any se celebrarà el 75 aniversari de la Magdalena, de les festes fundacionals. I així tenim el nostre monument Gallater, no? I s'esclar de llum sense foc ni fum que ens il·lumina les festes de la Magdalena, que són festes declarades d'interès turístic internacional. Per això estem així a Fitur. Les festes de la Magdalena eren una de les dues grans ofertes turístiques de la ciutat. L'altra és Cala Castelló, un esdeveniment marítim que se celebra al port, que barreja la diversió amb la història i que és únic a l'estat espanyol. I n'hi ha sols dos en tot el món, Cala Set i Cala Castelló, i això ens va fer mereixedors del suport, no?, del recolzament de la UNESCO a aquest esdeveniment, i que sols en dues edicions ha portat a Castelló 150.000 persones. Un esdeveniment per a viure en família, veure vaixells, no?, de l'època de la conquesta d'Amèrica, de la volta al món, vaixells que feien la ruta cap a Xina o vaixells que formaven part de les armades, no?, de distints països com Rússia, per exemple, no? Un esdeveniment, un turisme familiar, amb tots gaudim. Els abuelos, els avis, en els nets, no? Els pares, en els fills, no? I això és l'important, no? Gaudir. A més de les festes de la Magdalena i Cala Castelló, la capital de la Plana també ha potenciat en este Fitur 2020 altres ofertes claus per als visitants, com ara l'esport. No sols és esport, sinó que també atrau turisme, la marató al capdavant i moltíssimes altres activitats de caràcter esportiu, perquè en Castelló tenim moltíssims equips, quasi que tenim guardons en totes les disciplines, fins en les més rares, i Castelló, l'esport mou Castelló, i Castelló també suposa en esport turisme. I tampoc no cal oblidar la gastronomia, amb els arrossos i el carajillo típic de la ciutat. Que no anem a dir de la gastronomia, no?, de l'art mediterrani, no?, la gastronomia mediterrània és més que famosa a nivell internacional, i com no, la de Castelló també, ni ser arrocito de Castelló, i també el carajillo, perquè a Castelló no es veu cafè, es veu carajillo de tres colors, té que ser, així és el carajillo de Castelló. En Miguel Barrera, en la nostra estrella Michelin, també fent un show cooking demà per la vesprà, així en Fitur. Oferta variada per a una ciutat que només vol fer gaudir els seus visitants. Des d'ací vull convidar a tot el món, a tot el món a que vinga a Castelló, que vinga a Castelló a disfrutar de la gastronomia, de l'esport, de les nostres festes fundacionals, del nostre Cala Castelló, del nostre clima, però sobretot i el més important, de la nostra gent, perquè la nostra gent és la que te va sentir bé, feliç, i això és el turisme, no? Sentir-te bé.